Benvinguts a tots i a totes al programa número 20 on resumim tota l'activitat de la Federació Catalana de Futbol Americà. Arribem a les últimes setmanes de competició, però encara moltes categories estan en acció. Repassem de què parlarem avui i comencem. La categoria Sots-11 de flag va viure l'última jornada de la lliga regular, encara que ja sabíem els 4 equips que jugaran la Final Four. Els duels directes entre els millors equips van ser molt entretinguts. A la categoria Sots-15, nova derrota dels Legends aquesta setmana, deixant encara més líders a Pioners a falta de 2 partits. A la categoria Open s'obre una escletxa entre els 8 primers que seran els que lluitaran per les 6 posicions que atorguen el pas a la gran final de mitjans de juny. La que sí està decidida és la gran final de la competició júnior. Box i Rookies lluitaran el proper 21 de maig a Argentona per convertir-se en el nou campió després d'haver-se guanyat el bitllet a la final en 2 partits memorables a les semis. Doncs ja comencem amb el contingut d'aquest programa i ho farem amb el repàs a una competició que ja té decidits els seus creuaments de semifinals. Els més petits, els Sots-11, van jugar els seus últims partits de la temporada regular. Els campions de Copa mantenen la primera posició de la taula encara després d'haver perdut el seu segon partit de la temporada regular. Va ser contra Reds, en un emocionant partit on els egarencs van remuntar 2 vegades i que es van acabar enduent per 13-12. En l'altre maig, els Rookies no van patir contra Dracs Negre, guanyant per un clar 27-6. En canvi, els Reds sí que van caure en el seu segon partit. Va ser contra el quart classificat final, els Barcelona Buffals, qui van donar un seriós avís de cara a la Final Four. 19-0 va ser el resultat final, i els barcelonins s'havien desfet també del conjunt Dracs Negre per 24-12. Rookies es mediran a Buffals a les semifinals. L'altre maig de semis serà la que enfrontarà a Reds i Celtas, que acaben com a segons classificats després de 2 victòries en aquesta última jornada contra Dracs Plata i Granollers Fènix. Aquests Fènix acaben coers després de perdre també contra Dracs Plata, que acaba amb 2 victòries en el total de la temporada. Tot obert, doncs, per unes semifinals que es preveuen del més emocionant i que podrem viure el proper cap de setmana del 20 i 21 de maig. Passem ara a la categoria infantil al Sots-15, on vam tenir 15 partits repartits en 3 seus diferents. A Vinaròs, els Rookies Gold van vèncer els locals Ironmans i a Centurions i escalen posicions a la taula, sent ara els quarts. Els castellonencs sí que van guanyar a Rookies Blue i amb un partit menys encara disputaran les posicions de playoff. Els Imperials segueixen la seva progressió i van guanyar 2 partits més contra Rookies White i Centurions i s'acomoden a la zona mitja. I el duel entre Rookies Blue i White se'l van endur els primers per un clar 41-0. A Terrassa, dissabte al matí, els locals Reds van demostrar el seu gran estat de forma i es van imposar amb claredat a Phoenix per 32-0 i a Eagles per 6-47. Uns Eagles que van sumar una nova victòria per 34-14 davant Phoenix. Amb aquestes 2 victòries, els Reds empaten a la segona posició a Legends, que van patir diumenge la seva segona derrota de la temporada a mans de Celtas. Novament, el veloç joc de carrera dels de Bigues i Riells va enforadar la defensa rival i, juntament amb la victòria clara davant Pagesos 33-13, els verds empaten a Rookies Gold a la 4a posició. S'obre així un final de temporada espectacular lluitant pels playoffs. Els Legends, per la seva part, sí que van doblegar a Pagesos per 30-13 i Buffals es van imposar a Dracs per 20 punts de diferència. Els que de moment no tenen rival a la categoria són els Pioners de l'Hospitalet, líders indiscutibles, qui van guanyar novament amb solvència els seus 2 compromisos, per 35-6 a Dracs i per 25-6 a Buffals. 12-12 per un equip que s'haurà d'enfrontar ni més ni menys que el segon classificat Legends i el tercer Reds en la propera i última jornada de la lliga regular. A falta, doncs, de 2 partits, els mencionats líders Pioners són l'únic equip amb una plaça ja pels playoffs. Legends i Reds comparteixen la segona plaça i molt a prop seu, empatats amb 9 i 3, Rookies Gold i Celtas. Ironmans amb 8 i 3 i un partit menys també està a la pomada. D'entre aquests 6 equips sortiran els 4 que disputaran la Final Four de la categoria, ja que Buffals i Rookies Blue, amb 5 derrotes, per qüestió de partits perduts amb rivals directes, queden ja fora d'aquesta lluita.
Pel que fa a la categoria Open vam tenir dues seus de partits. Recordem que aquesta competició tindrà un format de final a 6 en la seva posttemporada i que queden dues jornades de 2 partits cada una per disputar-se. Segueixen intractables Gladiators, vencent a 2 equips de la part baixa com Wolves Blue i Phoenix amb contundència. Els Toast Bulls es van refer de l'última derrota i van passejar-se davant Bucaners, vencent 39-0 i davant Imperials, guanyant 12-61. Pagesos White tampoc van tenir problemes per imposar-se a Box Euroloki. Ironmans, per la seva part, no va fallar tampoc i es van endur 2 victòries més davant Dracs i Pioners. Els Panthers de Mollet conserven la 5a plaça després de guanyar Celtas, però després de perdre contra Búfals 25-27 en un partit on els barcelonins van haver de jugar amb un jugador menys per expulsió durant més de mitja part i que van aconseguir remuntar de forma increïble en els últims instants. D'aquesta forma, els Búfals, i havent guanyat a Celtas, s'aferren a les seves opcions d'entrada a final a 6. De la mateixa manera que fan els Wolves Yellow, i van guanyar contundentment a Pagesos Black i Reds. Aquests, Pagesos Black, encara tenen les seves opcions per entrar a la posttemporada a pesar de la derrota davant els gironins a l'haver vençut a Reds en el seu altre match. Ja fora de totes opcions d'entrar al playoff, es queden Bucaners, Box i Pioners, encara havent sumat una victòria en el passat cap de setmana, i també Reds i Phoenix, després de 2 derrotes en aquesta última jornada. D'aquesta forma, la taula, a falta de 4 partits per cada equip, segueix encapçalada per Gladiators, comptant els seus partits per victòries, Toast Bulls i Pagesos White, segons amb 11 victòries, Ironmans quarts amb 9 i 3, i 3 equips empatats amb 8 i 4, lluitant per les altres places, Panthers, Wolves Yellow i Búfals. Com hem dit, encara amb opcions, encara que ja mínimes, els Pagesos Black amb només 3 derrotes, però 2 empats. No et perdis res del futbol americà català, subscriu-te al nostre canal de YouTube. Canviem el flag per la versió Tackle i tancarem el nostre programa amb el resum de 2 partits que si els haguessin fet per la tele, de veritat que no haguessin desmerescut cap Super Bowl. Les semifinals de la competició júnior es van deixar a Rookies i Box com a finalistes en un partit que es disputarà el proper 21 de maig a Argentona. Començarem amb el que va passar dissabte a Santa Cristina d'Aro. Repetint-se el partit de l'última jornada de la temporada regular, els Falcons Senglars rebien a casa els Barberà Rookies. En aquella ocasió, el partit es va jugar a Barberà i es va decidir per la gran defensa gironina. En aquesta nova ocasió, les defenses d'ambdós equips van estar realment bé durant tot el primer quart. De fet, cap dels 2 equips van anotar. Els Rookies tapaven bé les incursions d'Edu Molina i Yeri Santana per l'interior. La pressió sobre Pedro Gandarillas anava en augment i els gironins no trobaven forma de fer mal als barberencs. Els Rookies, ja en atac, van començar treballant amb el seu joc de carrera, intentant castigar la línia gironina amb una bona feina de Carlos Marín i Matías Castaño. Tot i això, arribar a l'endzone era una feina molt complicada. Quan millor ho tenien els Rookies, un greu error en l'snap propiciava la recuperació i el touchdown de David Fernández. Fins i tot els gironins van poder ampliar distàncies abans del descans, però la defensa de Rookies feia bona feina i recuperava la pilota a la red zone primer i deflectava amb el temps a 0 després. Amb 6-0 arribàvem al descans. El joc dels visitants Rookies va variar en la segona meitat. La fluïdesa en atac va canviar gràcies al canvi de quarterback. Matías Castaño agafava les regnes del partit i els blaus ho van notar ràpidament. El mateix jugador cadet aconseguia el touchdown en el primer drive de la segona meitat i empatava el partit. De nou semblava que els del Vallès aconseguirien donar la volta al marcador. Però Falcons Senglars recuperaven la pilota
i seguint amb la seva identitat, es posaven de nou per davant ja en l'últim quart amb una nova carrera d'Edu Molina. Sense temps quasi per gaudir d'aquest avantatge, els rookies es posaven mans a l'obra per intentar la remuntada. Carlos Toribio feia creure amb aquesta recepció al més pur estil Antonio Brown. Carlos Marín, un minut després, empatava el partit. Els rookies se la van jugar de 2 i no van anotar. Quedaven 6 minuts i el marcador era d'empat a 12. Minut i mig després tan sols, Matías Castaño trobava el forat a la defensa gironina i aconseguia tancar la remuntada per rookies. Dale, niño, dale! Un cop guanyant, la defensa va fer la seva feina i el resultat de 12 a 18 no es va moure més. Els rookies es convertien així en el primer finalista 2017 de la categoria júnior. Diumenge a la tarda vam poder gaudir d'un altre increïble partit. A Argentona, els líders de la lliga regular Esbox es medien els actuals campions de lliga, els Reds de Terrassa. Un xoc de trens que va fer gaudir el municipal maresmenc, que gaudia d'una gran entrada. Els primers instants de tanteig van donar pas a l'inici de l'acció. En només 3 minuts i mig de joc, Eudald Salvater trobava el forat a la defensa Reds i obria el marcador. A més, la línia local destrossava qualsevol intent de sumar pels vermells. Alejandro Bonín es sumava a la festa del partit. I ja en el segon quart, de nou, Eudald Salvater anotava pels bocs. La commoció en els Reds era quasi total. I això ho aprofitava Alejandro Bonín, que posava més llenya al foc amb una nova anotació. Amb 21-0, marxàvem al descans. La segona meitat va començar amb aires diferents. Semblava que els Reds creien en la remuntada. Ajustaven millor la defensa i començaven a aparèixer els seus jugadors referència. I per fi, Juan Ruiz aconseguia la primera anotació de Reds. Però Eudald Salvater i els Bocs no estaven per romanços i amb una carrera de 80 iardes tornava a obrir escletxa. Pau Mas no fallava l'extra i el resultat es situava en 28-7. L'esperit dels campions Reds també va aparèixer ja en l'últim quart. Biel Folk connectava amb Marc Caparrós per ajustar el lluminós. Els Reds, a més, sumaven de 2 en l'extra. Però com va passar anteriorment, Eudald Salvater, a passada d'Eloi González, posava les coses al seu lloc. L'extra de 2 de Bonín situava el 36-15. Un resultat que s'avoltaria encara més amb una nova anotació dels locals per part de Marc Mesa i que es tancaria amb el definitiu 43-22 amb una nova anotació de Juan Ruiz per part de Reds. Els Bocs destronaven així els actuals campions i aconseguien el seu bitllet per la final 7 anys després.
Els júniors d'Argentona tenen així a la seva mà arrodonir una temporada històrica del club després d'haver aconseguit el títol de la Lliga Sènior. Això sí, s'hauran d'enfrontar a uns rookies que són l'únic equip que l'ha guanyat a la temporada regular. Apuntin bé la cita, diumenge 21 de maig a les 5 de la tarda al Municipal d'Argentona. Pocs rookies pel títol de la categoria júnior.